Posarem en valor accions i iniciatives dels joves amb la seva ciutat. És el cas, per exemple, d'un nou col·lectiu tarragoní de joves artistes. Ara de seguida el descobrim. Els estudis de Ràdio Ciutat i tenim el nostre company Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dilluns, bona setmana. Bona tarda, Edu. Escolta, venim d'un cap de setmana llarg, d'un cap de setmana que hem gaudit de manera molt activa amb tot el que ha significat l'arrencada de la temporada turística, d'iniciatives molt diverses que ens han permès fer el xafarder arreu del Camp de Tarragona. I ara volem conèixer això, un col·lectiu tarragoní que segur que també comença ja picant fort i amb moltes ganes. Doncs sí, és el col·lectiu que s'anomena GNTGN, que ja de per si doncs, fa un joc de paraules que ara ens podran explicar i que sorgeix per posar en valor doncs, la tasca i l'acció dels joves artistes de Tarragona amb una plataforma impulsada doncs, per ells mateixos envers els seus interessos i els de la ciutat. I ens acompanya per donar-nos més detalls dos dels seus membres. Saludem a l'Arnau Díaz, cap de Relacions Públiques d'aquest col·lectiu. Molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. I també ens acompanya la Gemma Jiménez, que en aquest cas és la cap de xarxes. Benvinguda, bona tarda. Abans que tot, doncs, expliqueu-nos, ara ho dèiem, aquest joc de paraules, aquest nom que heu pensat i que heu difós ja per xarxes socials per al col·lectiu GNTGN. Bueno, doncs, mira, el nom és molt bonic perquè la veritat és que la gent el pot interpretar de qualsevol manera i molts cops ens han dit, per exemple, molta gent que ho té com Good Night Tarragona, que potser fa referència a això que dèiem en els nostres posts d'Instagram de Tarragona està dormida o coses així. També es pot interpretar com el gent que portes a la sang de ser de Tarragona o com a gent, o sigui, gent de Tarragona. Sí. Llegint les primeres tres sigles i després, novament, clar, les tres últimes, no? És així. Correcte. Molt bé. En quin moment sorgeix doncs, la necessitat d'impulsar aquest col·lectiu, aquesta plataforma, i quin era l'objectiu? I en aquest sentit, doncs, quins són les vostres finalitats? Bueno, pues, aquest col·lectiu sorgeix aquesta necessitat, aquesta falta, aquesta mancança, diguem-li com vulguem, de una mica d'unió, començant per els propis artistes i després per tindre una falta també de seguiment dels treballs d'aquests artistes. Som gent jove, cadascú té la seva disciplina, alguns són músics, altres són pintors, altres escriuen, altres fan audiovisuals, falta quòrum, no? Falta com un caliu de gent, un grup de gent que ens moguem per nosaltres mateixos sense cap tipus d'interès més que poder presentar i treballar els nostres projectes, no? Mm-hmm. Clar, és un camp amb disciplines molt diverses, molt variades, no? I en aquest sentit, doncs, la necessitat d'agrupar-vos i posar en un context comú. Nosaltres el que hem fet des de GNTGN, en un principi a Instagram ho hem organitzat amb diferents submarques que de moment tenim, si no me'n deixo ninguna, literatura, audiovisuals, digitals, música i plàstics. Plàstics. Això, estem oberts a qualsevol altra proposta artística i ho parlarem entre tots i a veure si hem d'obrir un altre camp, una altra submarca o el que sigui. Però de moment és aquest i estem focalitzats en tirar-los endavant. Mm-hmm. Per tant, en aquest sentit, doncs, sorgeix per una mancança que us trobeu a la ciutat o no us sentiu identificats potser amb les propostes que ja hi ha per part de l'Ajuntament, per exemple, al centre Mèdul, al centre d'art de Tarragona. Correcte. Bueno, jo crec que no és exactament ni una cosa ni l'altra, no? Jo crec que sorgeix més perquè, al cap i a la fi, com a tal, algú que hi agrupi a tota la gent d'aquesta manera i tal i com ho plantegem nosaltres, no? Creiem que no hi ha. Llavors, més que també una mancança a nivell per part de l'Ajuntament o de les institucions i tal, jo crec que també és una mica més poblacional, és una mica més generalitzat. És a dir, ja no només són en aquest ajuntament o qui sigui, sinó que és la gent en general, no? O sigui, no hi ha un circuit on la gent digui, hòstia, hi ha una exposició d'això, no sé el que és, però ho presenta tal persona que
per què no anar a veure'l, no? O un concert que potser no és la teva música o és algo que potser no has escoltat i, en canvi, tindre aquesta inquietud d'anar-hi, no? No és tampoc fer canviar els costums a la gent, sinó donar a conèixer un altre tipus d'escena que potser s'allunya una mica de l'actual que... Bueno, l'únic que jo crec que la gent jove coincideix en aquesta ciutat és a la festa, discoteca. No pots trobar una gent que va a una exposició, no la trobaràs potser a un concert de clàssic, no sé, o sí, no? Però no hi ha com un circuit d'un grup de gent que es mogui conjuntament i com una pinya. I jo crec que és més això, aquesta falta de com he dit abans, de quòrum, no? De conjunt. Que, en definitiva, és una falta també de consum i, per tant, també seria una qüestió poblacional, una qüestió d'hàbits. Sí, bueno, és que, clar, és que tu també proposar-te des d'un primer, des d'un inici, voler canviar aquestes costums, no?, que ja tenim, que tenim instal·lats. O sigui, hem estat 2 anys amb una pandèmia que el màxim que podíem fer per disfrutar és que era anar-te a una discoteca, no?, i després passava el que passava. En canvi, estàvem a concerts, a exposicions i tot allò amb uns nivells de restriccions brutals i, en canvi, anaves a una discoteca i això era, vamos, Sodoma i Gomorra, per així dir-ho, no? O sigui, era un caos. Llavors, sí, és una qüestió poblacional, generacional, però sí, és això. El col·lectiu és molt recent, no? Quant temps ja porteu en marxa? No sé si en aquest sentit us heu començat a recollir inputs d'aquest tipus de joves artistes en el sentit del que estem explicant. Doncs portem, jo diria, des de gener. Sí, des de gener preparant-lo, no? I, però ja com, o sigui, tenim aquest nom, aquesta marca, un logo, no? Hi ha un plantejament de projecte que estem treballant en això també. Jo diria que 2 mesos, sí. No? No portem massa, sí, però... Sí, però li hem ficat molta canya, la veritat. Sí, ara estem intentant impulsar-ho a tope i també fer-ho des dels mateixos joves artistes, perquè, o sigui, vulguis o no, ens entenem més entre nosaltres i si ho fem entre nosaltres i ja ens intentem impulsar i donar a conèixer entre nosaltres, que pues, ja sabem més bé per on volem anar, que si ho fem, potser... Altres generacions no entenen com volem o no ens poden aportar tot el que nosaltres creiem que podem. Clar. Per exemple, amb les redes socials i tot això. També és... I ara mateix, perdoneu, quanta gent sou o quins inputs, quines sensibilitats heu recollit a l'hora de fer aquesta pinya o que hi hagi aquest quòrum que dèiem tot just fa un moment? Bueno, som una mica més d'una vintena. És a dir, la gent que estem... de manera provisional, fins que ja ens constituïm, fem una junta i tot el rotllo, som més d'una vintena que bueno, estem organitzant, portant i anar fent. I després bueno, tenim més gent que ens segueix, no? Si no m'equivoco, gent malinsta i tal. I gent que ja ens ha contactat, que farem alguna cosa amb ells també, no? I això. Sí, sí. La veritat és que les redes socials, sobretot Instagram, està funcionant superbé i és bonic perquè veus com tota la ciutat es va juntant i es comença a seguir i, bueno, està sent un procés bastant bonic. Sí, la veritat. També veus gent que té, nosaltres, perquè potser som 20, més de 20, que tenim una mateixa idea, ens hem ajuntat per casualitat, perquè un coneixia l'altre i així, perquè hi havia molts de nosaltres que d'abans no ens coneixíem. I, en canvi, en molt poc temps també hi ha hagut això, o sigui, un pas de dir, hòstia, estem aquí treballant, vamos a dar-lo todo, no? I vamos a ser los más colegas del mundo. Sí. O sigui, crec que això també és bonic, perquè dius, hòstia, que no sigui un grup de 4 els que tinguin que tirar dels altres 20, mola. I, a més, que després et ve gent que ens ha conegut i tal, hòstia, he vist que a l'Instagram i tal feu això, que... M'agrada molt, no? I gent que potser no s'hagi plantejat mai d'estar o tindre un col·lectiu i en canvi ara ha reaccionat, no? Suposem que això anirà en creixent i serà molt més.
Clar, ja. A moda de plataforma, no? Entenc també, al final, GNTGN ha de servir com a llançadora per tal de promoure tot aquest art i tot aquest, artista o aquest talent jove. Correcte, o sea, ho has clavat. Jo crec que aquesta és la idea, no, Gemma? De, sí. De dir, vale, ens hem organitzat, tenim un grup de gent i a lo millor dintre d'un temps dir, hòstia, pues, et ve alguna associació o alguna entitat que vol fer algun acte i tal, i dir, escolta, que ens agrada el vostre projecte, no? I necessito, que m'agradaria fer una exposició, no? Pues mira, nosaltres tenim aquí la nostra gent que te la farà, no? Clar, és totalment, o sigui, això. No ens tanquem a només treballar en el que fem nosaltres, sinó ens agradaria, i bueno, després ja parlarem, però ens agradaria col·laborar amb altres entitats d'àmbit també social, ja sigui en associacions de veïns, ONGs o alguna cosa d'aquestes, no? Que, bueno, igual que nosaltres tenen un objectiu sense ànim de lucre i a nivell social, i per què no, no? Sí. I en aquest sentit, a moda d'exemple, amb quina realitat us heu trobat per part dels membres que ja han anat integrant el col·lectiu? Quines necessitats us heu trobat quan heu parlat amb ells i han arribat a vosaltres? Per exemple, se m'ha ve al cap, joves artistes de carrer, quines necessitats us comencen a plantejar? Bueno, el principal ha sigut com poder organitzar espais on la gent pugui exposar fotos, exposar vídeo, els músics que hi ha que puguin tocar i tal. Principalment, ara per ara, crec que això és el que més se'ns ha plantejat i ho estem assolint, o sigui, bastant bé. O sigui que això està molt bé. Gràcies a la col·laboració amb altres entitats. Sí, ho estem assolint perfectament i de moment això. Ja no és dir tampoc la pretensió aquesta que diu Gemma, no? De dir un espai. No, no fa falta que ens donin un espai. És a dir, col·laborar lo millor amb altra gent que ens cedeixin espais i, oye, que un concierto, una exposició, un recital de poesia, no? Per bàsicament promocionar l'art de Tarragona, saps? M'he assenyalat també que més enllà dels espais habituals municipals que puguin hi haver a l'abast, també assenyaleu les complicacions i els impediments pel que fa al tràmit de propostes i poder engegar aquest tipus d'iniciatives, no? Bueno, al final és una mica com tot. Si tu vols presentar un projecte, no? I en aquest cas o en qualsevol altre, tu vols que, per exemple, l'Ajuntament o qui sigui et doni un espai o et doni una sèrie de, bueno, suport econòmic o d'alguna manera, no? Logístic o el que sigui, tu al final no és que tinguis impediment cap, però tens que treballar-ho. Tens que fer un projecte, no? Amb uns estatuts, amb unes normes de conducta, un projecte com a tal redactat, tindre un agent, dir si sou associació o no, si teniu... O sea, és un treball que es té que fer si es vol arribar a això, que no és necessari perquè, bueno, hi ha molta gent que s'ho autogestiona, no? I cadascú fa tal. Però jo crec que al final no és que tampoc hi hagi com tal un impediment, sinó que hi ha un treball a fer que és gran i més si com nosaltres, que la majoria no tenim experiència o el que sigui, no? Pues, si tenim algú que té una mica més d'experiència d'associacions o altres coses. Sí, que a nivell individual serien més costós i en col·lectiu, doncs, us podeu ajudar. Clar, és important que, o sigui, estem aprenent tots junts mentre ho fem. Clar. O sigui que no som experts, òbviament, però també és el bonic, no? Que veus com estem creixent. Suposo que ara mateix esteu en la fase de donar-vos a conèixer. No sé si hi ha hagut ocasió o hi ha previst, doncs, tindre algun contacte precisament amb l'Ajuntament per poder traslladar les vostres necessitats, els vostres reclams. Bueno, ara per ara encara ens estem esperant el dia 14, que és com la nostra presentació, però sí que més endavant potser planegem com parlar i donar-nos a conèixer o que ja, quan ens ja en coneixin i ens vulguem fer entitat, que potser ens donin algun tipus d'ajuda o el que sigui, però... Sí, bueno, simplement dir, ei, estem aquí. Sí, i que ens reconeguin. No volem res més que dir, tingueu en compte la gent jove, artistes, no? O sigui, però això ja dic, no ens tanquem, en aquest cas, a l'Ajuntament, o sigui, sigui qui sigui. Que moltes vegades la gent diu, hòstia, seran uns niñatos, no? I, bueno, ja de tot, però en aquest cas no ho és, perquè tenim els peus bastant a terra. I mentrestant suposo que anar buscant, no?, totes aquestes complicitats, no?, de fer, per fer gran el col·lectiu.
Què hem d'entendre per jove? És a dir, hem de marcar un topall o al final això està obert a tot tipus d'artista que tingui encara aquest esperit jove? Com es defineix la paraula jove? És el carnet jove que ara ja, penso que arriba fins als 35 o fins on ho hem de marcar? Ho dic també per aquells oients que ens estiguin escoltant ara mateix en directe o a través del servei de ràdio La Carta i els interessi, per exemple, anar fent múscul al vostre costat. Bueno, això és una mica complicat, no? Sí. Perquè, clar, és el que dius tu, és una mica, la joventut és una mica relativa. Tu pots tindre 60 anys i ser un jove de 25, no? I el senyor tindria Ramon. Aquest esperit. Però, clar, no sé, i en aquest cas nosaltres ho vam fer, vam decidir d'aquesta manera joves, no? Perquè, jo què sé, la gent gran que molts coneixem, que són artistes i tal, aquesta gent ja ho té fet, no? És a dir, ja han passat per això. I ja al seu moment, quan van tindre la nostra edat, ja van treballar i lluitar per això, no? Ja són gent que o una de dos o s'han cansat de lluitar i, bueno, ja estan bé i van tirant i van fent el seu, no? També es fa gran, formes una família, tens menys temps i també et canses més. Però, bueno, també nosaltres vam decidir això. Límit com a tal, no hem posat. No hem posat. No ens tanquem. De fet, si podem treballar amb una associació d'artistes, no? I que tinguin 50 anys, doncs pues vale, és igual. Això és... no sé. Teniu marcat, doncs, aquest dia per fer la presentació oficial i a partir d'aquí, quin és una mica el full de ruta? Quins són els ítems, els objectius, les metes que us marqueu per poder treballar endavant i poder impulsar, segons vosaltres, l'art a Tarragona? Bueno, bàsicament... A curt termini està clar que això del dia 14 i més endavant doncs, poder començar a proporcionar, o sigui, tenir una bona organització que si algú ens planteja la necessitat d'un espai o el que sigui, poder dir, mira, t'adonem, hem aconseguit aquí això o el que sigui. Sí. Sí que teniu ja alguns esdeveniments, algunes coses ja una mica assenyalades, no? També sí, va, més enllà del 14. Què marquem a l'agenda més enllà del 14? Clar, és que això és una mica també confús, ara ho parlàvem fora, no? Perquè el dia 14 fem a la sala Mojo Club del Port Esportiu de Tarragona, fem la presentació i, diguéssim, posada de llarg del projecte, no? Que és com dir, el que he dit abans, hola, estem aquí. I, bueno, aquest dia és una mica popurri, no? Perquè és com una diada cultural, per així dir, una jornada, que hi ha una mica de tot. Hi ha poesia, hi haurà música en directe, hi haurà pintura en directe, no una exposició de pintura, sinó pintura en directe, hi ha algun concert, hi ha, per exemple, hi ha un microobert de cançons, ¿vale? Però, clar, abans d'això, una setmana abans, hem tingut la sort, i des d'aquí també volem donar les gràcies a l'Associació de Veïns del Parc Riu Clar, que ens han donat l'espai els dies 8, 9 i 10 de juliol, setmana abans de la presentació del dia 14 al Mojo Club. Sí. I, bueno, organitzen les festes del barri, d'aquest barri, del Parc Riu Clar. I, bueno, ens han donat l'espai i, sobretot, l'oportunitat de poder programar i organitzar activitats, a més de les que ells ja tenien. I, bueno... Fem una cosa. I ho seguirem a través de les xarxes socials. Estarem pendents també de tota aquesta programació que està ara mateix en marxa i ho explicarem també quan sigui el moment aquí al programa. Us agraïm moltíssim que heu compartit aquests minutets. Hem de marxar nosaltres a publicitat. Gemma, Arnau, que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies.